estrellas del firmament, per Cristo el cor dels seus fidels, ara il·lumina amb llum resplendent. Crist és la llum que el món fa clar, la llum que el món ha de salvar. Ens disposem a unir-nos a Jesucrist, mort i ressuscitat, el dia del Senyor, el diumenge, aplegant a tots vosaltres que sou col·laboradors del Fons Comú Diocesà i també de l'economia de les parròquies i de la diòcesi a través dels Consells d'Economia Parroquials i Diocesà. O tingueu pietat, Senyor, tingueu pietat. Que és bo de lluar-vos, Senyor. Crec que